Deixem ara la festa i anem amb més temes. Malalts de leucèmia han iniciat el carrer a València per investigar contra la leucèmia a través de la Fundació Josep Carreras. Esta soy yo. Estamos recaudando dinero para la leucemia, para la investigación para la enfermedad. Julieta és una de les voluntàries que dona testimoni en primera persona. Busquen fons per investigar en el tractament de la malaltia i per a conscienciar de la falta que fan les donacions de medul·la. Hem estat amb ells per conèixer de prop una família que vol donar la cara i vol explicar el que suposa enfrontar-se a la leucèmia. Jorge tenia 4 anys el 2011 quan li van diagnosticar leucèmia. Un xiquet que amb el suport de la família ha superat el pitjor, el tractament amb quimioteràpia i un trasplantament de medul·la. Avui dona la cara perquè posem rostre a la malaltia. El dia que isc de la farmàcia en el resultat, pues me volia morir, no? A més, pensava que el meu fill no arribava ni a la nit, no? I ho ha portat, la veritat és que des del primer molt bé. És un nano fort, és un nano alegre, és un peleó. Jorge ha tingut sort. La seva germana bessona, Lucía, és una donant de medul·la compatible. Ara Jorge torna a fer la vida normal de qualsevol xiquet de 6 anys. Altres no tenen la sort de trobar un donant en la família. Donar la possibilitat en vida de que una altra persona pugui seguir lluitant per la seva, això és un gest altruista tan gran. La malaltia de Jorge ha canviat la vida d'esta família de Picassent, que dona les gràcies i confia en la solidaritat. He tingut que aprendre a viure el dia a dia. El que no saps el que passarà demà, és que el que avui és el que tenim. Tenim en la fe a la nostra segona família, no? En la fe tots els treballadors s'han portat superbé amb nosaltres. Jorge té molt clar per què fa campanya de recaptació de fons a favor de la Fundació Josep Carreras. Perquè decoren tots els xiquets que estan malets. Més coses.